Pues Klaus Troy, hola, ¿qué tal? Què tal, com estem? Molt bé. Bé, i tu? Pues molt bé, encantat d'estar aquí. A l'auditori. En un lloc en què possiblement feia 10 anys que no hi anava, Sí. o més, Mm. i molt bé, molt content. Jo no recordava que fos tan gris, això. No sé. És una mica... És bonic, però és com molt seriós, no, aquest És lloc? molt seriós. Sí, és com en A plan... mi, o sigui, només hi venia com a fer coses de l'escola de música i venia cagat i marxava cagat. I era en plan, no, o sigui, o bé teníem un concert molt important o bé tenies o sigui, hi havia un piano i tu amb la trompeta i 3 professors aquí, així. Està més cagat encara. Clar. Imposa el lloc, encara. I què tal, aquests dies? Has anat al Primavera Sound, he vist, no? Era he la vist per Primavera Instagram, Sound, hòstia, de dir... Des de... Acabo de fer un flashback de 12 anys o 15 i ara un flashback d'una setmana. Sí. Bé, molt bé, hi he anat perquè és la primera vegada que puc anar tranquil, sense treballar a l'estiu, a un festival. I molt bé, aviam. Hòstia, és una tralla, Vull dir... Estar al pie del canyón 3 dies, caminant tantíssim, és molt heavy, però bueno, és brutal. Crec que ve gent espectacular que no hagués vist mai. I bé. I pots gaudir anar a aquests llocs? No sé, pensava, dic, potser és una mica dur, no? De també... O sigui, a mi, per exemple, em passava que quan vaig també tenir una època que vaig fer un peron, no vaig mirar teatre ni cine. I també m'ajudava. O sigui, per això pensava, dic, no sé com ho vius tu, això. Jo de moment no se m'està tampoc col·locant en un lloc. Sí que és veritat que hi havia molts moments que jo estava veient un grup i pensava, hòstia, i tens com un FOMO raro de dir, clar, però crec que és un FOMO que he tingut sempre. O sigui, encara que jo tingués un grup, encara que estigués super de gira i tal, doncs jo trobava un moment per anar a veure un altre grup, jo què sé, super rockero, jo que estava fent una cosa molt popera i com tal, de com anar a veure uns raperos, o anar a veure una cosa molt distorsionada i agressiva i tal, i pensava, hòstia, jo ja tenia FOMO. Com molaria de cop sortir a l'escenari i dir, joder, i estar molt enfadat, no? Quan jo venia, al concert estar molt feliç. Que segurament m'hagués passat al revés, també. I sí que és una cosa que m'ha passat una mica a la mateixa mesura que em passava llavors, però també... També gaudeixes, no? Hosti, sí, jo crec que encara estic... No, crec que és com una relació que hi ha moltes vegades que si la relació ha acabat tensa i molt carregada emocionalment, quan ho deixes, després pots estar molt trist, potser, que passis un any de merda, però potser hi ha unes setmanes que el primer que notes és hòstia, vale, allò que m'apretava, no, allò, aquell, no sé, com cosa tan nubulosa aquí darrere, de moment no hi és. Després igual la trobes a falta, però de moment jo crec que encara estic en aquest punt, de dir, ui, que guapo, està que arriba dilluns i jo no tinc 12 grups de WhatsApp o 15 que s'han obert el dilluns, perquè és quan comença a treballar la gent i en plan, heu de fer això, heu de fer això i tal, i no hi ha res, hi ha un silenci que entenc que amb el temps començarà a ser molt... Molt gran, o no. No, la gent diu també que els principis són els moments pitjors, no? És a dir, el dia que comences vacances és el dia que tothom es posa malalt. És a dir, que les primeres setmanes, mesos són els més durs, no? Que després també el cervell s'acostuma a la tranquil·litat. O sigui, potser el que després neix és ganes, no? Clar, que genuïnament vulguis trencar aquest silenci. Sí. Espero que sí, és que em faria molta por acostumar-me a la tranquil·litat o a... Hòstia, mira, doncs ara de cop em llevo a les 10. Sí, I tal. Bueno, és que ara, o sigui, jo m'ho estic permetent perquè és estiu. T'ho estàs permetent tot, sí. I perquè has treballat molt. I perquè també m'he liat i vaig estar de viatge un parell de mesos i quan vaig tornar vaig estar 3 setmanes o 4 seguides tornant a currar d'una cosa que em tornava a llevar a les 8 locutant una història que em va sortir i vaig pensar, la meva... O sigui... Volia parar, no? Volia parar. Sí. O sigui, he marxat, ha estat brutal, però ara que tenia uns dies de casa i tal, no he parat. Llavors ara, crec que ara sí que és una mica més estiu i que ja no tal. És que és molt difícil parar. O sigui, ja en aquesta societat en plan de dir no, és que vull parar de un temps per pensar, i més com a artista, no? De dir que no estiguis produint, és molt difícil. Jo, sí, no sé si tant com a artista, que també, però com a músic, en general, a mi m'ha costat molt com trobar feina i tenir feina constantment i tenir com
econòmicament poder viure a Barna i dinar fora alguns dies i tal, com poder tenir aquesta pasta vol dir que has de tenir bastants bolos i fins Homers, tenir bastants bolos volia dir tenir bastants grups i tenir com 2, 3, 4 repertoris al cap i llavors dir, mira, els dissabtes toco aquí, i llavors tinc una altra xaranga, fem això, i després a l'estiu faig gira amb aquest tio, i tot això, des dels 17 o 18 fins als 25 era o sigui, hi havia molta por a dir que no a les coses, perquè pràcticament tot el que et sortís havies de dir que sí, perquè, hòstia, és feina i... I aquesta és la trampa també una mica, no? I llavors costa molt cada cop dir, doncs mira, tio, s'ha acabat Home. Sí. I ara no tinc res i em vindrà algú i durant 2 mesos o 3 que vull estar sense treballar em vindran i diré no ho he sabut fer, de moment no ho he sabut fer. O sigui, em van dir una cosa i vaig dir que sí. Però... Bueno, perquè és un entrenament, perquè també fa por, vull dir, és que és normal, perquè portem tants anys com una dinàmica i després deixar-la... També depèn de la teva classe social, dels diners, del que diguis, vale, em puc permetre aquest temps econòmic o no, però després també és la por de no ser rellevant o de... Però és difícil. I els teus amics i família com estan vivint això? O sigui, et trobaven a faltar o estàs trobant bé el teu lloc i sense cap problema? S'ha de dir que prou bé, és a dir, no era... Sí que Homes va tenir un moment que era molt asfixiant, potser durant el primer any, però també alhora estàvem confinats, llavors no hi havia gaire possibilitat de veure amics o família. I després, quan s'ha anat calmant, els tres, dic Homes perquè és l'únic laboral que m'ha ocupat els últims 5 anys, però els tres vam ser molt cuidadosos i vam respectar tot el rato molt una llibertat individual bastant gran. I llavors tots, jo he pogut veure els meus pares un cop per setmana. Sempre? Sí, o sigui, si no hi haurà hagut alguna setmana que no perquè és estiu i hi ha molts bolos seguits o moltes coses, però en general això ho hem pogut respectar molt. No, simplement ara és més un challenge meu, el d'obligar-me una mica a tenir aquests mesos sabàtics i que el meu challenge és més aviat això, haver de dir que no a coses que em surtin i poder disfrutar d'això mentre jo sé que tinc com... Jo mateix de petit amb una pistola aquí al cap dient però al setembre has de començar amb alguna cosa molt important i jo no sé si al setembre vull començar a ser profe o vull començar un projecte nou o vull deixar la música i començar una carrera o vull... jo què sé, llavors estic disfrutant així. Fins al setembre. Però disfrutant pensant, cada minut avui venia en cotxe aquí dient, bueno, Claus, m'he posat, en plan, no escoltis música al cotxe, només pensa. Perquè no, en plan, pensa, què vols fer, què és el que tal, i... Que difícil. Bueno... Perquè també d'alguna manera això no es pot pensar, no? O sigui, hi ha alguna cosa que també és molt de sentir-ho, de dir que a través... O sigui, jo admiro molt, o sigui, la vostra decisió, o sigui, quan vaig sentir que ho fèieu vaig pensar, uau, que fort, no? Quin coratge, que bonic i que important i que inspirador és per l'altra gent poder dir, ei, faig un peron perquè necessito pensar què vull en la meva vida i alhora aquesta parada és necessària per sentir, no? O sigui, per dir, ostres, doncs cap on vaig, no? Però també són decisions que també poden agobiar moltíssim, perquè també tot és possible, però d'alguna manera és com de dir, s'ha d'anar veient, no? Vull dir que potser t'equivoques i vas cap allà i després vas cap allà i no hi ha la decisió correcta, no? D'alguna manera. No hi és i crec que s'ha de fer les paus amb això i depèn del grau de... que això ja és un caràcter que tots tenim des de petits, però cadascú té un grau concret de... De planificació. Sí, no, és que no sé com es diu, com quan lo molt que t'exigeixen a tu d'autoexigència. Sí. I, hòstia, hi ha qui potser pot estar més tranquil prenent una decisió sabent que pot ser l'errònia i dir, hòstia, mira, va, em vaig a fotre a fer un projecte d'havaneres, i si és un drama, doncs serà un drama, i ja està. Hi ha qui està molt tranquil amb això i hi ha qui potser diu, en plan, no, és que jo necessito fer com la decisió que a mi em faci més feliç i que funcioni millor i no puc ni imaginar-me que els altres em vegin fracassar o em vegin tal. Però alhora, tota la teva vida
han estat decisions molt... És que jo sento que jo no he decidit Exacte, no? Llavors penso, ara perquè, o sigui, clar, jo estic tenint un debat que té pràcticament tothom en algun moment quan acaba la carrera, passa que jo vaig acabar la carrera i ja va venir Humes i jo he posposat 5 anys aquesta decisió, però òbviament la cosa és acabar i dir, vale, què faig? jo vull fer bolos tota la meva vida, vull ser profe, perquè no he estudiat res més que música, vull dir, no hi ha gaire sortides, gravar discos com a molt. Llavors, aquesta decisió jo, bueno, vaig tenir el privilegi de poder dir, mira, hòstia, just quan ve aquesta decisió i t'apunyala, de cop dic, mira, doncs m'ha sortit un grup, els meus millors amics, a casa meva amb els meus temes, o sigui, el somni absolut, i vinc a surfejar això. El que passa és que quan s'acaba, jo crec que tinc molt normalitzat que, bueno, doncs ja em vindrà alguna cosa, o sigui... És que potser també, no? Qui sigui que està allà dalt em va dient, ara tens aquesta feina. I he anat fent així des dels 18, bueno, des dels 3. Literal. Sí. Llavors, em costa molt dir, vale, espera, faig uns pros i contres i em dedicaré a la música, però amb aquesta no ho sé. Bueno, potser és un equilibri, no? També de dir, també és superimportant de decidir què vols i sentir que tens com una entitat de dir, vale, decideixo fer això i no em deixo portar per tot el que vingui, però alhora també hi ha una part de provar i d'equivocar-se, no? I de dir, ostres, ara cap aquí, ara cap allà. Però és evident que el buit ara és gran i que estàs com potser en plan a l'expectativa de dir també has creat i has estat públic durant molt de temps, potser el temps també tens potser més pressió ara com per dir què serà el pròxim o dones menys temps potser per dir, és que jo què sé, és que potser estàs 3 anys i no tens res al cap i fas política. O sigui, com en el fons tot és possible, saps? Vull dir que podries fer qualsevol cosa i que també com a societat tenim aquesta pressa de dir no, és que al setembre ja hem de començar, saps? Com que també tenim molta pressió i dir, ostres, que potser al setembre no ho tens clar i no passa res, no? Clar, és això, no ho tens clar i no passa res, però també econòmicament hi ha un punt que un mínim necessito tenir. Clar. I sé que si la meva idea és treballar el menys que pugui, a no ser que sigui un supervocacional, de que mira, tinc un projecte i em tiro 16 hores al dia, que és el que fèiem amb Humes, però si he de ser professor, per exemple, o si he de ser una cosa que genuïnament no és una vocació que jo tingui i tal, buscaria de fer com la cosa que jo, mira, pugui viure amb la mínima pasta al mes i treballar, si puc fer, no fer 40 hores a la setmana, millor. Però sí que és veritat que la pressa que ens posa això, o sigui, més o menys setembre és un lloc al que jo puc arribar econòmicament tranquil, i això és increïble. I per això també em valido no fer res fins llavors, però si al setembre començo a dir, i em conec, perquè em costa molt trobar certeses en plan, per exemple, política. Si de cop ho tingués claríssim, jo estaria dintríssim, però em costa molt tenir una cosa així clara. Però alhora estic molt dins de rebuscar una mica, i és el que fa molts anys que estic fent la teràpia, de buscar què és el que realment, quines són les certeses, tipus, això em ve molt de gust, això em sento molt bé, això tal. Bàsicament perquè és una sort increïble que fins ara hi hagi moltes coses que m'han vingut i jo les hagi pillat i les hagi surfejat i intentat com fer el millor possible amb el que se m'havia donat, però també alhora, un cop estàs allà, i perquè sempre estiguis on estiguis, el contrast és molt atractiu. Jo, havent estat, per exemple, en un lloc així, per potre, diguem-ho, perquè ha vingut i ho he agafat, veies a gent que està al mateix lloc, però perquè ho han supervisualitzat, saps? I ho han creat, pràcticament han construït i no sé, han projectat aquesta idea de, per exemple, si vull fer música i vull que em vegi molta gent, i, hòstia, puc entendre que la satisfacció de que tu construeixis una cosa i al final es faci realitat ha de ser molt loco. I jo això no ho he viscut. Que fort que diguis això, Bueno, perquè potser és això, perquè només m'ho puc imaginar i no puc empatitzar des del record perquè no tinc cap supersomni a la meva vida que hagi dit tocar bé la trompeta, però és que és tan lineal que cada dia estudies una mica, llavors toques una mica millor i tampoc... Però això també és molt filosòfic, perquè també depèn de com vegis la vida. Perquè tu també podries dir, ostres, això és la vida, tu fas una mica cada dia el que ve bé.
saps? Vull dir, la idea de no, jo preparo un projecte, tu també has preparat aquest projecte. El projecte bé, jo preparo el següent disco, per exemple. Clar, però el projecte també és aixecar-se i anar i posar-se al balcó a gravar. No, òbviament. O sigui, clar, el que dius és com un concepte molt més mental, molt més de dir... Però en aquell moment també decidiu. Potser és més des d'un lloc més aleatori, però... Sí. I és més, no és com la Rosalia, en plan... I sincerament és més aleatori perquè també és un escut que sigui aleatori. Sí, exacte. A tothom ens fa molta vergonya a vegades, crec, creativament, dir vale, penya, tio, mireu-me, m'he inventat això, i fa molta por que col·legues o @arnau33 del Twitter digui això és el que tens tu a portar al món, doncs mira, et comento, una puta bazofia, perquè no sé què. I això fa molta... És molt un escut moltes vegades dir, bueno, uns col·legues hem fet això, però... I aquest rotllo està bé perquè... Vale, però et treu com tota la pressió de que si és una merda dius, ja, i què? Però... Hi ha una... O sigui, l'altra versió és això, high risk i high reward de dir, doncs mira, tio, no, penya. Això és el que vull, us agradi o no... Porto 2 anys, tio, tancat a una cova fent això, i jo us ho dono, i si un tio diu, hòstia, no m'agrada, igual et trenca el cor, però si algú de cop diu, tio, crec que és molt interessant el que has fet, t'omplirà molt més... Vull imaginar-me que omple d'una manera molt més loca que si és algú que has sortit i has anat surfejant, saps? Potser sí, Crec que és una pregunta molt interessant, No ho sé. Perquè jo, la gent que conec al meu voltant, que fa pel·lícules durant 3, 4, 5 anys, també tenen la mateixa sensació que acaba i és com una gran depressió, perquè res té sentit. Clar, hi ha d'haver també això, que tu tens un final i dius, encara que el teu somni sigui vull omplir Raz i que hi hagi 2.000 persones cantant els meus temes, hi ha un moment que omples Raz i hi ha 2.000 persones, en el millor dels casos, i hi ha un dia després de Raz, en el qual... O sigui que també hi ha poc, no? Tot acaba caient, l'hagis construït o no. Tu a la vida pots dir, jo vull anar a casa, vull uns fills, no sé què, i tenir-ho, o pots dir, vaig fent, i t'acaba passant o no. Però jo crec que el buit de l'endemà hi és sempre. I no sé, ojalà no, ojalà. Però penso que és interessant que diguis, ostres, que li posis tan poc èmfasi en això, des de fora, evidentment que hi ha aquesta màscara, bueno, anem fent, però heu arribat allà perquè heu arribat allà i perquè també heu currat i perquè també era aquest el concepte. No, òbviament, les hores estan. El que passa que les hores és, tipus, vale, ens ha agradat l'1, doncs fem el 2 i el 3 i el 4 i cada dia un tema nou, no? Però sí que sortia des de, vale, perquè la gent ho vol, doncs ok, doncs ho fem. O sigui, com molt, una mica divas, que jo dintríssim, perquè és molt còmode, però, hòstia, és que potser no, jo estic fet per operar més des d'aquí i ojalà em vagin sortint coses, i l'altra manera com molt més projectiva de, paraula que no sé si existeix, però d'operar, que és molt més en plan, doncs mira, jo em marco que el quatrimestre número 3 d'aquí 3 anys jo hauré fet això, és una altra manera d'operar i està guai, i potser no és la meva, però també crec que sí, hòstia, algun dia em moriré i si les he provat totes, millor, perquè hauré provat més parts de l'espectre vital. I que potser quan et fas més gran també tens més clar què t'agrada i què no. O sigui, també hi ha un punt de creixement i de dir, jo vull fer això o no vull fer aquest tipus de música. Total. També amb el temps i amb l'error també dius, vale, cap aquí, cap allà. Totalment. Ara em deies que aquí a l'auditori havies fet com trompeta clàssica i he dit, no, doncs això no, doncs mira, això ja has de decidir. Mira, això, totalment. No? De dir, mira, ara després farem jazz a l'SMUC o no sé què. Sí, jo crec que, a veure, és anar-ho trobant. I anar, en el meu cas almenys, és anar a aferrar-se, però com amb totes les forces, a tot el que siguin petites certeses reals, emocionals, tipus, mira, jo he descobert 28 vegades empíricament que això em senta com el cul, llavors no cal una 29ena, perquè això, però són molt poques i creativament, és que ho deies abans, o sigui, creativament l'espectre és molt gran i si tu ara mateix estàs, doncs, bueno, en el meu cas, jo penso, podria fer qualsevol cosa i és una merda. Inclús per fer un tema és molt difícil la pàgina en blanc. És horrible, sí. Fes un tema, però mira, hauria de ser country i en la, i jo penso, brutal, ja farem alguna cosa, però abans no sé res i passa una mica el mateix
amb creativament imaginar-te què vols fer a la vida. Si vols fer alguna creatiu, és que, bueno... No, però també és com superinteressant el que dius, no? De dir, ara estàs en una parada i estàs literal amb aquest pàgina en blanc i és horrible, també, de navegar-ho, saps? Perquè també és com, no, ara deixaré... Però alhora dius, hòstia, saps com en el teu cap totes les possibilitats, però alhora és com de dir, pues, estic aquí, tampoc no passa res, saps? De dir, ja anirà sortint i en el fons la creativitat també és això, és a dir, posar-te límits. Totalment. Perquè no existeix la creativitat, o sigui, tu com a artista també dius, pues ara faré això i en aquest límit surt el que decideixis i tal. Però sí, també hi ha la part més fosca d'aquesta parada o d'aquest reinventar-se, la pressió, no? O sigui, ha sigut també dur el fet d'haver d'anunciar que fer una parada. No, o sigui, el dur ha sigut per nosaltres, o sigui, nosaltres com a prendre la decisió i tal, després un cop doncs, bueno, vam fer els últims bolos, vam plorar tots, a dalt i a baix, i allò, o sigui, és dur, però bueno, és dur com qui... És que no paro d'assimilar-ho amb una parella, però com qui ho deixa amb la parella i ja està claríssim que no hem d'estar junts, però igualment el dia que ho deixem plorarem, però com magdalenes tots i no passa res. I potser d'aquí 2 mesos hi haurà una foto aquí, tornaré a plorar, però segueixes estant com molt convençut que el que toca és molt més constructiu per tu, si no existeix això, que sí existeix. Però no trobo que en cap moment, o sigui, fos un pes molt important, en plan, hòstia, però ens devem a una gent, perquè crec que ja des del primer any vam dir, vale, o sigui, o fem el que nosaltres volem i ho liderem més per lo que ja ens costa posar-nos d'acord els tres, en plan, el que els tres volíem, perquè si seguíem fent el que creiem que volia la gent, doncs encara estaríem en una terrassa fent cançons amb una... Us seguiu veient o què amb ells? Mira, avui hem quedat i des que jo vaig tornar a viatge fa un mes serà el segon cop, més d'un mes, 2 cops. I abans, o sigui, fa un mes ens vam veure per primer cop en 4 mesos, des que ho vam deixar. O sigui, vam fer l'últim vol, vam dir adéu, a plorar, cadascú, i vam fer una mica de teràpia de no... com les parelles, de no contacte. I ara ens anem veient, però és més pràctic que una altra cosa, o sigui, encara tenim una empresa i encara hem de tancar algunes coses i tal, i avui hem quedat per això. Llavors, potser després d'això fem unes birres i com que fa tant que no... I eren, bueno, no sé, els meus millors amics, doncs de cop t'enteres, hòstia, vale, que estàs malament amb la Xurri, que has provat de currar no sé on, i llavors t'enteres d'aquestes coses. I és xulo, però sí que és veritat que ara estem bastant en plan una mica cadascú a la seva onda. Which is guai, penso, perquè crec que, o sigui, el propòsit de tot això en última instància és que ens estimem un altre cop genuïnament i puguem tornar a fer un cafè tranquis i sense la càrrega emocional que s'ha creat aquests 5 anys. I això crec que només passa si hi ha un hiato heavy d'espai. I crec que els tres estem molt d'acord en fer-lo i en respectar-lo i també en anar més, no sé, ens vam veure amb un d'ells veient el Barça perquè brutal i una il·lusió tremenda. Clar, imagino com més connexió cap al món d'amistat millor, no?, per recuperar i... Clar. Sí. És que, no sé, jo no tinc molts amics, llavors, o sigui, literal, potser tinc 7 o 8, i perdre'n 2 de cop es nota molt. I la idea és no perdre'ns. Clar. Que bonic, o sigui, d'alguna manera també heu deixat la feina per prioritzar-vos a vosaltres, no? Home, és bàsicament la raó. Sí, perquè crec que el no prioritzar-nos a nosaltres també afectava la feina, o sigui, era una decisió laboral, però sobretot era una decisió emocional de cuide, però també es podia veure de manera laboral, en plan, si no hi ha una connexió aquí genuïna, quedem els tres per fer temes i, encara que no ens agradi, és una feina ultracreativa la nostra. Si tu quedes per fer temes i estem així, els temes no molen, és fàctic. Ho saps tu i ho sap la gent, també. I és molt Paulo Coelho, però és una mica així, o sigui, hi ha un punt que es nota. Si tu ets un ente creatiu complex de
combinat de 3 persones. Si estàs tu sol, doncs, òbviament, el que tu estiguis transitant en aquell moment es notarà en la teva creació, però si sou 3, el que es notarà més que si un l'ha deixat la parella o l'altre s'ha discutit amb sa mare o el que sigui, és quina relació hi ha entre els 3. Clar. Si els 3 estem, hòstia, que guai la vida que ens ha portat i tal, i fem un tema brutal, increïble. Si els 3 no sé, estem discutits pel que sigui, vagi del que vagi el tema, hòstia, no sé. Però diguéssim, d'alguna manera, era la feina el que us carregava, els 3. 100%. Com els límits també entre el que volíeu o més de... Bueno, no, o sigui, el produir, el rols... O sigui, per a mi s'assemeja molt hi ha gent, per exemple, que a mi m'ha passat, que són molt bons amics i de cop comparteixes pis i deixes de ser molt bons amics. Sí. Bueno, o sigui, de cop, bàsicament perquè s'hi aplica un rol nou, en el qual, jo puc ser ultra amic d'una col·lega d'aquí a Vilanova, increïble, riem molt, no sé què, i de cop comencem a viure junts. I tu no rentes els plats. Jo no suporto que ella faci no sé què, i ella no suporta que jo faci no sé què, i no ho sabíem, perquè no havíem entrat en aquest rol. Sí, és això. El rol de tenir una empresa i de prendre decisions musicals i extramusicals tot el puto dia, perquè és tot el dia, 12 hores al dia, o sigui, mentre està el mòbil en marxa. Clar, aquest també és un tema, no?, el tema d'horaris i de límits, de dir, clar, els meus pares treballen de 8 a 4 i ja està. I després apaguen el mòbil, no? Clar. I després tenen els seus amics, a part, no?, on poden carregar-se i dir, mira, el jefe, un cabró, no sé què, i això també sigui veritat o mentida, és igual, però digueu com un escape de fum, no?, important. Clar, això no hi és, no? Imagino que també és com de dir, clar, i llavors cap on va l'energia, no? No, clar. No et pots queixar del teu curro als teus amics, perquè els teus amics són el teu curro, i al principi eren inclús els companys de pis, o sigui, era... Too much, sí. I això és el que, o sigui, sobrecarrega això, perquè crec que, o sigui, que siguis molt amic amb algú no garantitza que puguis viure amb aquesta persona i que puguis viure amb aquesta persona i siguis molt amic, que això sí que funcionava molt bé, no garantitza que tu puguis tenir una empresa i com prendre decisions una mica més creatives o, jo què sé, econòmiques o coses, i això no carregui d'una manera bastant loca la relació. L'altra cosa és que nosaltres estem molt atents a això, o sigui, crec que hi ha molta gent i moltes relacions, i sobretot entre tios, que a vegades, doncs mira, comencen a treballar i de cop es fan aquests rols i ja està. I s'estipulen aquests rols i dius, hi haurà una que és una mica més imbècil i l'altra que serà una mica més... Aguantant, però bueno, més o menys com socialment i històricament hi ha hagut una comoditat en, mira, això és el rol i el que no volem és el conflicte, llavors tampoc discutirem molt aquests rols. Llavors hi ha un que torna a casa i li diu als seus amics que els meus companys són uns incompetents i l'altre torna a casa i diu el meu jefe és un gilipolles, però bueno, allà més o menys tiren endavant i facturen perquè tal. Però en el nostre cas era impossible. A la que veiem una cosa així l'abordàvem i si ho abordàvem es carregava molt tot i com que era inevitable, no sé. Surt la idea a final d'any de l'any passat o ja teníeu clar a dir si això no ho arreglem? Ja rondava la idea de deixar-ho, de donar-vos un temps abans? Surt fa 2 anys, o sigui, finals del 2023. Però vam dir... Per la pressió també que sentíeu abans de deixar-ho... Bueno, vam dir, diem que ho deixem indefinidament, que no se sap si és definidament o no, però diem que tal, i fem un últim concert i tot, o sigui, tots estàvem molt d'acord amb això, encara que fos parar durant un any, que no serà, però encara que fos un peron així. I llavors ja tot, o sigui, tot és molt més còmode, crec que mai havíem estat millor que en aquell moment en què tots estàvem d'acord amb això. I després va canviar? O sigui, després algú... Jo cada cop que parlem... Canvia. Sí, va diferent una mica, o sigui, hi ha hagut dies que hem estat super a tope, hi ha hagut dies que no... Ara feia molt que no ens veiem, ens vam trobar l'altre dia i la situació és una altra. Clar. I vas veient també, no sé. Sí, i també, què has sentit com el conèixer també la indústria des de més a dintre, com t'has desil·lusionat una mica o... Al màxim. Al màxim. Al màxim bastant. O sigui, perquè clar, entenc que el que estàs dient és com hi havia molta pressió amb els amics i tal, però també imagino que venia d'altres llocs, de potser de veure coses que havíeu de fer o d'energies que no només és el problema vostre, sinó de carregar dinàmiques o coses que s'esperen de la indústria. Sí,
Aviam, per sort s'ha de dir que no, o sigui, crec que no hem sentit mai una pressió de la indústria concretament, en plan, no, mira, és que has firmat per X discos i tal, que això és com la gran por que teníem nosaltres i ja vam firmar tot el que vam firmar un cop, en plan, firmem per aquest disco i ja el dia després de treure'l ja tal. Però no, jo crec que la pressió que nosaltres més com putejava una mica era com la pressió, o sigui, no sé si de la indústria, o sigui, de com va estar muntat sistemàticament la música, almenys a Espanya o a Catalunya, en la qual és molt, o sigui, tu has d'estar rellevant i has d'estar, pues això, pues estar a xarxes socials i donar i fer molta promo i llavors vendre molts tíquets perquè has d'anar a moltes sales i has de fer una gira així i has de treure un disco perquè hi ha d'haver una excusa perquè tu puguis anar a girar a aquestes sales i la gent vingui a veure el tal, i si un any has tret un disco, l'any següent pots no treure'l, però l'any següent l'has de tornar a treure, i està com tan estipulat que penses... O no. Clar, jo què sé, si treure 2 discos en un any i no girar, i clar, òbviament crec que no hi ha cap pressió, o sigui, la pressió és nul·la, és en plan, vols fer això, brutal, no menjaràs, perquè ningú menja de treure discos, perquè ningú compra discos, l'única manera que tens de guanyar diners, jo crec que girar potser és del que més ens agradava als tres, i com fer la música real. I com que també vam començar el 2020 que podies girar però la gent estava així, en una cadira i amb una mascareta i no podien ballar i tal. També hi havia il·lusió com de... A mi el que més m'agrada de la música és fer ballar la gent, amb absoluta diferència. Jo tocant notes que fan que tu estiguis així. O sigui, increïble. Més que tu ploris a casa o que tal, a mi el que m'agrada és l'ancestral del ritual aquest de jo toco o jo fem això que hem estat estudiant perquè tu puguis ballar i puguis estar, això és el que més m'agrada. I quan ho vam aconseguir... I quan ho podies fer, i de cop eren els teus temes, no estàs tocant els millors temes del món per ballar, no? Que jo amb grups de versions i tal ho havia fet, és el tema que has escrit tu com un pelele a casa teva. Increïble. I la gent ho està ballant, això molava molt. Que també són els bons anys, no? Vull dir que ara només hem parlat d'aquesta crisi del final, però vull dir que ho has gaudit molt, Stay Homes. Òbviament, no, 100%. Crec que si hi ha crisi és més de que, hòstia, hi ha molta pressió, i encara que, és que no sé, encara que t'agradi molt una cosa, crec que no està malament deixar-ho, encara que estiguis molt feliç fent-ho. I mantenir un record guai, i tornaria a fer una comparació amb una relació de parella, però crec que està molt bé avançar-se aquestes coses. I en aquest cas, crec que tots tenim, els tres escoltem molta música i ens agraden molts grups bastant diferents i tots tenim imatges en el nostre cap o records en el nostre cap de grups que ens encanten i que, hòstia, ojalà ho haguéssim deixat fa un parell de discos o 4, perquè ara és una mica de drama i ningú és ningú per dir-li quan l'ha de deixar, però, hòstia, hi ha... no sé, és com molt fàcil, crec, acomodar-se a ser músic i música que et va bé i que quan et conviden a aquests jocs i et tracten d'aquesta manera i tal, que tu de cop no vols deixar de ser-ho, i deixar de ser-ho és fotut i has de tenir-ho molt clar. Llavors, està guai no deixar de ser-ho, però si has de no deixar de ser-ho i anar traient cada 2 anys, perquè és quan toca un disco una mica palla per justificar una gira que la gent ja compra pel relat més que pels temes, a mi em sap supergreu. Bueno, és com intentar parar com aquest motor automàtic, no? De dir, no, pues parem i reflexionem i penso què realment vull fer, potser més. Totalment. Estàs escoltant altra música o altres coses que diguis, no, estic descobrint altres coses, altres hobbies que no m'hagués donat el permís o el temps o l'energia de fer? No, crec que he escoltat molta música molt diferent tot el rato. Però és que ara tinc el debat intern tot el rato d'escoltar una música i dir ai, si faig un grup així. I mola molt. Passa que és horrible perquè penso, o sigui, la meva playlist de l'ordinador, o sigui, de l'Spotify, és qualsevol cosa, no té res, és el meme aquell del Bach i el Tupac jugant-la, i jo faria tot, saps? Llavors, el que ahir vaig estar pensant, sí, perquè vegis el recent que és el debat, és que una manera que crec que tinc i no sé ni si estic d'acord amb això, però una manera que crec que tinc de trobar una mica una certesa en quina cosa jo crec que estaria còmode en fer, si jo decidís que vull tornar a ser músic i tornar a ser creatiu i tal,
és fer les paus amb que a algú li hauria de donar cringe, ¿vale? Això és molt probable. Sí. Perquè crec que encara, en el meu cap, jo vull caure-li molt bé a tothom. Hi ha una histèria individual amb, hòstia, com, bueno, això, fer una cosa que ningú li tal. I crec que si fas això, si al final ets un jack of all trades que no convenç del tot a ningú, no hi haurà ningú que se t'agafi, si vols fer una cosa més pop i més tal, és igual, facis el que facis i acabaràs donant-li cringe a algú. I llavors penso, hi ha molts grups que tinc al cap, o moltes idees musicals que m'encantaria tenir o m'encantaria com investigar, i alhora jo crec que tota la meva vida m'he definit molt per com crec que em veuen, el qual és perillós, però alhora funciona molt bé i creativament funciona increïble. Si hi ha vegades que tu de cop dius, mira, no, et pares i estàs amb el piano fent una merda de cançó i et pares i dius, no, jo sóc Jacob Collier. I tu t'imagines molt fort que ets, a l'igual ets Jacob Collier, però dius, connectes, sí. Jo crec que si fos Jacob Collier faria això. Faria aquesta melo. Sí. Que no, perquè Jacob Collier faria una cosa molt millor, però tu intentes transmetre això i a mi això m'ha servit moltes vegades, o per exemple, tinc un tio concret de l'Smoke que anava amb mi, que jo respecto molt i que el tio té un gust musical increïble, però que al pop no li agrada molt perquè ell és molt de música negra i groove i tal. I jo recordo molts moments d'estar creatiu i pensar, això està quedant molt popero, què faria si m'escoltés aquest tio? I diria, vale, doncs una cosa, tio, sembla si fem això, però amb un beat una mica més hip-hopero, m'ho invento i aquell, com veure's a un mateix creativament, o sigui, com veure el seu ente imaginant-se'l com el veu una altra persona des del prisma de la mirada d'una altra persona, a mi m'ha ajudat molt. És increïble, sí. I llavors això és el que avui pensava, per això he anat sense música al cotxe, he pensat, i no ho he fet, però vull llistar exactament, perquè crec que estan en el meu cap, perquè no són infinits, o sigui, potser són 10 persones a les... I que, però una és ma mare, l'altre és un col·lega d'aquí a Vilanova que no sé què, l'altre és un tio que és mega músic, l'altre és, no sé, el meu mànager, que també vol que les coses funcionin, no? I que vengui tíquets i que tal. L'altre és no sé qui, i pensar, jo necessito llistar-los tots i dir, vale, són 10. I a aquests 5 els hi donaré cringe, ja està. Ja puc viure tranquil donant-li cringe al col·lega rapero, perquè ho sento, faré una cosa super així, i li donaré cringe al mànager perquè no vendré res i perquè vaig fer una cosa molt friki, però li encantaria tal, no? I que tampoc ho saps. Almenys per començar. Clar, és com matar una mica aquests monstres, no? Perquè en el fons són monstres, o sigui, no són realitats, no? Però sí que és veritat... És la imaginació, que és molt probable. Vull dir, jo... I potser són nosaltres els que t'acaben odiant i no agradant. Total. Segurament, no? Però sí. Hi ha un d'aquests que jo tot el rato quan fèiem homes era tan popero i tan... Tots els acords majors i amb la guitarreta i tal, i pensava, uah, i hi havia un concret col·lega d'aquí a Vilanova que pensava, és que quan ho vegi, espero que no ho vegi, no sé què, i em vaig retrobar amb ell fa poc. I em va dir, tio, em va encantar, tio. I jo amb la meva xurri, tio, ho vèiem cada dia i pensava, que cabron el Klaus, tio, és molt bon músic. I després pensava, jo soc retrasat, o sigui, perquè he estat tant de rato preocupat pel que... Però però és que és així. Crec que una mica a través d'aquesta por, potser jo li vaig inscriure una mica de tal... El Guillem tenia unes altres pors i el Rai tenia unes altres pors i des d'allà crec que vas modulant la teva... I el teu ente artístic és una cosa com molt qüestionat i crec que és algo bo, si ho saps fer, que està tot el rato moldejable i per mi sol ser a través d'això. I que també crec que estem en un bon moment per fer cringe, o sigui, com que hi ha cada cop més propostes més concretes i més fortes que aconsegueixen petar-ho molt també igualment, no? Vull dir que no és a dir què és l'èxit i què és el fracàs per tu. Total, però és que, clar, també depèn en el plànol que el posis, en el cas del pop, així com més pop, tot és tan plàstic, saps? Vull dir que pràcticament ni la cara de l'artista és la cara que té real, ni la veu, ni el videoclip. Vull dir que si de cop, jo què sé, a tu t'encanta els cantautors, segurament hi ha un punt de veritat molt més loco i segurament aquest tindrà molta més llibertat de dir mira, nois, no tinc ni idea, o és que porto 6 anys emparellat i feliç. Jo només escrivia de Heartbreak i ara
tios, no sé, en plan, no vull fer un disco de lo bé que estic amb la meva parella, o el que sigui. Però sí que és veritat que hi ha planos on la indústria és molt més potent, on hi ha molta menys permissibilitat a l'error i a la humanitat, i on tot és com una mica això, plàstic. Llavors, si tu no et trobes molt bé, és igual, has de sortir i cantar. Si tu no tens gaires idees per fer temes, és igual, perquè vindrà un altre i te'ls farà per tu els temes, i després aniràs tu a l'entrevista a dir sí, este tema quería hablar de... I no connectes. És per això, per el que deia també abans, que nosaltres som uns tolais que vam poder parar en un moment, perquè vam dir, un moment, calleu-vos tots, parem. I això estava permès, no hi havia cap tipus de pressió, perquè tampoc érem una cosa molt... Bueno, però Déu-n'hi-do, clar. Però no al nivell de... Tu et treus molta... No, una mica, no és per ser modest, però vull dir, nosaltres sí que, o sigui, en un circuit com molt més tancat i molt més català, potser, però que... Però tot i així és molt coratjós. Però que la Aitana, per exemple, si de cop digués, tios... Tío, ojalá. Yo pienso... He estado pensando, y ahora con mi terapeuta y tal, y creo que mejor es que ya no haga música, ¿vale? És que no crec que li deixin, saps? Però en una de les últimes entrevistes va dir jo no em veig fent música per sempre, he d'acabar aviat perquè això no ho aguanto. O sigui, saps què vull dir? Que ja digui això... Bueno, és el que ha fet la Rihanna, o sigui, va fer 10 anys de música increïble i hits, i llavors ara té una marca de pintallavis, crec, o alguna cosa així. I està molt bé, i no... Vull dir, està de puta... Crec que per mi és increïble. És que també és com dir, no passa res. Prefereixo això al que deia abans, que continuïs o matant-te, o no et matis i et cuidis molt, però necessitis la pasta de les gires i els discos i els royalties, llavors et vagis fent discos paja que li dones a la distribuïdora perquè o bé necessites els diners o bé vas firmar, et vas liar amb ells i vas firmar 40 anys de contracte i has d'anar fent. Sí, no sé, o sigui, per mi, ultra dins de que si això serveix una mica d'exemple, no crec que per l'Aitana, però per qui sigui de que es pot fer, de que s'ha de parar a poc, de que si tu t'agrada un grup és probable que igual en algun moment es pari, disfruta-ho mentre es puguis, ves al bolo aquest any perquè no ho saps l'any que ve i potser si t'agrada molt paren i d'aquí uns anys hi ha un d'ells que fa una cosa en solitari i potser també t'agrada, o sigui... Home, esperem que sí, No crec que sigui jo el primer, però... Bueno, ojalà que facis alguna cosa que vingui de gust. Ojalà fer el Cringe de Klaus... Això, o sigui, de tots els cringes que puc donar, òbviament, el que tinc clar és que jo no em donaré cringe a mi mateix, però ja els donaré, bueno, alguns... Segur. Alguns diran, Dios mío, però... Segur. Altres crec que si jo trobo alguna cosa i tinc els temes i jo estic molt content, i ma mare està molt contenta, potser és una de les poques persones que no li vull fer cringe a algú. Doncs vinga. Jo crec que estarà. Que bé. Algun dia. Doncs per la teva mare, no? Per ma mare. Doncs molt bé, Klaus, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Que bé. Ara es fa difícil parar, també, no? Ja, posem aquí un palique tremendo. És com paro això, però bueno, tot para, tot acaba. Tot acaba, exactament.